Bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo, avui des de Tarragona, concretament des del carrer Pons d'Icart. I sóc al restaurant El Terrat i m'acompanya ningú millor que el seu xef, el Moja Quash. Parlem d'una fita important i és que el restaurant compleix 5 anys des de la seva inauguració. Moja, aquesta fita, què significa per tu i pel restaurant? Bueno, per nosaltres molt, no? Perquè és un projecte que neix amb molta il·lusió i bueno, doncs ha anat evolucionant durant aquests 5 anys. Estem molt contents aquí a Tarragona i bueno, doncs hem passat per moltes coses, hem passat un Covid, o sigui que han hagut diverses històries durant aquests 5 anys, no? Però som aquí, estem contents i continuem amb la mateixa il·lusió que al principi. No sé ben bé com és la teva carrera com a xef, és aquest el teu primer restaurant? Sí, aquest és el primer i bueno, doncs he passat per diversos restaurants, he estudiat a Cambrils, vol dir que ha hagut una carrera a nivell personal d'aprendre, no? I al final doncs aquí el que intento fer és definir una cuina personal que va arraigada amb la ciutat i amb el territori. Ens pots explicar una miqueta més detalladament com és aquesta cuina personal? Quin és el teu segell d'identitat, el segell d'identitat del Terrat? Bueno, el Terrat ha tingut diverses etapes. Des de l'inici el que he tingut jo claríssim era apostar per producte de territori, de proximitat i fer una cuina de mercat, no? Però mica en mica doncs, jo tenia altres idees en ment, no? I s'han anat fent poc a poc a través dels nostres menús de degustació, com pot ser doncs, arregats a la cuina dels meus orígens, que sóc d'origen marroquí, que dins del menú doncs, tenim plats, no? de la meva àvia, de la meva mare, i també tenim plats que representen la ciutat a nivell de patrimoni, no? Doncs, el que són gàrums, el que són plats que es feien a l'antiga cuina romana a Tàrraco, no? I el que són plats típics de Tarragona, com pot ser un romesco del barri de Serrallo, com pot ser el peix blau, doncs tots aquests productes sempre han estat presents al Terrat. Parlaves una miqueta de l'evolució del restaurant. No sé quines coses han canviat des del primer dia fins avui i també quines coses no han canviat i es mantenen. Bueno, hi ha algun plat, algun aperitiu, que són ja uns clàssics de restaurant que no es poden canviar perquè bueno, la gent li agrada tant i no tenim manera de canviar-los, no? Però nosaltres sempre estem innovant, canviant i ens agrada molt, però després hi ha certes coses, com pot ser doncs, un plat que fem de romesco de gamba vermella de Tarragona, doncs és un segell d'identitat. Partint des de la vaixella, que és una columna romana, el romesco, la gamba vermella, que és un producte excel·lent de Tarragona. Després tenim dos aperitius, que és un sàndwich de foie que fem amb sardina fumada, que aquí estem tocant el peix blau de Tarragona, estem fent una combinació de mar i terra. Una falsa oliva que fem farcida en oli d'oliva i anchoves. Doncs aquests tres no s'han tocat mai perquè bueno, sempre la gent els vol i cada vegada que hem intentat canviar hem tingut que tornar a ficar una altra vegada en els menús aquests aperitius i aquest plat en concret, no? I els altres, doncs, segon temporada, doncs, van canviant, no? O sigui, cada 2-3 mesos revisem els menús i introduïm coses noves. Com definiries el Terrat? El Terrat és un concepte únic perquè fa una cuina molt personal, el que et deia abans, que va amb els meus orígens, representa el que és el passat romà a Tarragona i plats autòctons de Tarragona ciutat, no? I al final es crea una cuina única, personal, que no hi trobaries en altres establiments, no? Perquè s'ha treballat aquesta línia durant tots aquests anys i s'està aconseguint. I estic molt content perquè al final el que volia jo que el Terrat fos diferent de la resta de restaurants, que tingui algo únic, algo personal, com et deia a l'inici, que és un projecte personal, que s'ha iniciat amb molta il·lusió i al final l'objectiu és arribar aquí on som ara, no? Parlaves abans, donaves pinzellades, no? De que en algunes ocasions al Terrat heu fet plats, no? Relacionats amb la cuina de l'antiga Roma. Hi ha una associació de Tarragona que és Tarraco a Taula, que es dedica precisament a la investigació gastronòmica, si no m'equivoco, i en la que estàs al capdavant ara mateix. Sí, exacte. De fet, estic de president des de que feu un any. Trobo que és un tema molt interessant, no? Perquè aquí ja anem una mica més de gaudir d'un àpat al restaurant, sinó que a través de la gastronomia, cara a la gent que ve de fora, cara a la ciutat de Tarragona, de divulgar tot allò que va relacionat amb el patrimoni de la nostra ciutat.
i això té molt de valor i nosaltres, de fet, de fa 2 o 3 anys que hem començat a treballar, a fer garums, a investigar com menjava aquesta gent, quins plats preparaven, quins productes amb el que elaboraven els plats, no? Pues la cuina de l'antiga Roma també es basa en el que són les temporades dels productes, no? Hi ha pues, tots els aliments que van arribar d'Amèrica, no entren dins d'aquesta cuina, com pot ser el cacau, la xocolata, la patata, d'això no pot haver-hi res en cap plat. I nosaltres des de fa 3-2 anys que hem començat a treballar, estem molt contents perquè és una cosa que representa la nostra ciutat i de la qual ens sentim orgullosos, no? Hem mencionat la paraula garum en un parell d'ocasions. Estem nosaltres familiaritzats, potser, però jo crec que la majoria de gent no. Ens pots explicar una miqueta exactament què són? Al final és una tècnica molt, molt senzilla de fer. És com elaborar unes anxoves. Bàsicament és un salaó que el que fa és conservar el peix i allarguen, diguem-ne, la fermentació o la curació de l'aliment, no? Es fa amb unes herbes de base, perquè els romans entenc que posaven aquestes herbes perquè no hi hagin bactèries o males olors, i després són capes de peix que pot valdre qualsevol tipus de peix, un peix blau, retals de peix que ens sobren a vegades a cuina, que es llancen, fetges de peix que a vegades es llancen també, i és una cuina també d'aprofitament alhora, i a nosaltres ens dona un joc molt interessant en aquest sentit, que no llancem res del producte, ni l'espina, ni el cap del peix, i és... Estic molt content personalment com a cuiner perquè no ens agrada llençar menjar. Llavors sempre busquem fórmules i maneres d'aprofitar tots aquests productes que a vegades, la majoria de vegades, en la majoria de restaurants, van directament a la brossa, no? I el garum ens permet aprofitar totes aquestes parts del peix que normalment es llencen, quasi en la majoria de restaurants. I actualment el món, la societat, no? Vivim una crisi compartida, que és la crisi climàtica. No sé de quina manera això afecta el producte i, per tant, acaba afectant a la restauració. Bueno, és una feta real, és a dir, doncs nosaltres treballem amb bastant de pagesos que les temporalitats s'allarguen, de fet, fins al novembre hem tingut productes d'estiu, no? Com pot ser la tomaca, com pot ser el carabassó, cosa que abans no passava, no? Que al novembre ja començàvem doncs, amb productes de tardor i ja començàvem al final amb productes d'hivern, no? Com doncs, les cors, les coliflors, el bròquil, i entrava una altra línia de productes, i fins ara tenim mini carabassons, o sigui, el temps que fa continua a haver flor, i bueno, és una feta, i ho notem a través dels pagesos, i ho parlem amb ells, o sigui, s'allarguen molt les temporades, canvien, o sigui, un producte que només durava 3 mesos, ara en dura 4, i els d'hivern no arriben perquè no fa massa fred, o sigui, és real això. Parlem, no, de tota aquesta evolució del restaurant al Terrat durant aquests 5 anys de vida, però per acabar m'agradaria parlar del futur. Quines fites et planteges com a xef? Bueno, com a Moja o com al Terrat, perquè al final el restaurant sento que sóc jo i el meu equip que m'acompanya, evidentment, perquè bueno, fan una feina excel·lent, tal com a sala, com a cuina, i estic supercontent, i que són els que m'aguanten, els que estan amb mi el dia a dia i els que m'ajuden, no? Pues, continuar la mateixa línia que som i continuar investigant. El món romà per mi és molt curiós, hi ha moltes coses a fer encara, i jo crec que com a ciutat ho hauríem de treballar molt, perquè és algo que val la pena, que s'ha quedat allà i mai... s'ha anat a rebuscar, a investigar i donar-se a conèixer, perquè és una cosa que val la pena i que va lligat amb la ciutat, i és un tema que ara mateix per mi és prioritari. Doncs el xef Moja Quash, el propietari del restaurant El Terrat, que aquest any compleix 5 anys de vida, i ha sigut la Furgo d'avui. Fins la propera, ens veurem. Adeu.